Hola, bona vesprada. Realicen un treball silenciós a la vegada que professional i efectiu. Les seues actuacions moltes vegades no transcendixen a l'opinió pública. Els parlem dels policies rurals o guardes. La seva constància ha fet possible esta setmana la detenció de tres menors que estaven disposats a robar una gran quantitat de taronges. Les labors de vigilància de la policia rural de Sueca van donar dilluns passat, mai millor dit, els seus fruits. Tres menors de 14, 15 i 16 anys van ser sorpresos a primera hora de la vesprada per una patrulla en un camp de tarongers del racó de Riola. Es disposaven a furtar no un ni dos, no, fins a 14 cabassos de taronges. Els dos xiquets i la major del grup, una xiqueta, tots de nacionalitat romanesa i veïns d'Alcira, van ser detinguts per la Guàrdia Civil, que es va personar poc després al lloc del robatori. Els guardes de la policia rural han confirmat a Sueca Televisió que es tracta de bandes organitzades que exporten al camp la mateixa manera d'actuar que els caixers automàtics dels bancs, és a dir, els adults utilitzen els menuts per a què cometen el delicte. Si els caixers el que fan és manar-los que assetgen els vianants per aconseguir els diners o la clau d'accés als comptes, als camps els reparteixen els cabassos per a que els ompliguen i una vegada plens i amb una simple telefonada al mòbil passen a recollir-los. D'esta manera no desperten sospites pel terme al no hi haure cap vehicle per la zona. La mercaderia que els menors tractaven de robar va ser confiscada i dipositada als magasins de l'ens agrari abans d'avisar el seu propietari. La policia rural de Sueca ha destacat la col·laboració mútua amb la Guàrdia Civil en este i altres casos. Més coses. Els alumnes de secundària de l'Institut Joan Fuster han descobert estos dies com funcionen les energies renovables. Ho han fet gràcies a un programa posat en marxa per la CAM, la Caixa d'Estalvis del Mediterrani. Es tracta d'una campanya que pretén conscienciar els més joves de la importància de l'ús eficient de l'energia. Així ens ho va explicar un dels monitors que està al capdavant del projecte. Una iniciativa de l'obra social de la CAM en la que va dirigida als alumnes de secundària i intenta promoure una mica el coneixement de les energies renovables, basant-nos sobretot en l'energia solar, que té molta aplicació així per la quantitat d'hores de sol que tenim a final d'any, i intentar conèixer una miqueta la importància d'aquestes energies i també una miqueta quines són i explicar-los una miqueta com funcionen i que puguem veure els aparells aquí sobre el terreny, és que també com és com funcionen aquests aparells. Tenim energia eòlica, també parlem de l'energia solar, també parlem d'una energia que és, en la que tenim moltes confiances ficades per al futur, que és la pila d'hidrogen, l'energia treta de l'hidrogen també, que deixaria només com a residu el vapor d'aigua. Parlem una miqueta de les avantatges front a les energies tradicionals no renovables i parlem una miqueta de la importància d'intentar promoure l'ús d'aquestes energies cada vegada més, la importància que adquiriran en el futur pròxim. I fa uns mesos es contàvem en este mateix informatiu el programa anomenat Menjar a Casa, un servei que pretén ajudar a totes aquelles persones majors que viuen a soles. Doncs bé, avui la nostra companya Elvira Castelló ha volgut dedicar-li a este projecte social l'espai de la nostra terra que podran veure després d'este informatiu. Escoltaran a un dels molts ancians beneficiaris del programa ací a Sueca. I ara dos apunts culturals, propostes per a este cap de setmana, avui divendres, a partir de les 8 de la vesprada i a la Biblioteca Suecana. Miguel Ángel Aloy serà l'encarregat d'impartir la segona xerrada del cicle Ciència a l'abast. Esta vegada es parlarà de les estrelles a l'univers, del seu naixement, evolució i mort. I el diumenge es reprèn el festival Folk Hivern. A partir de les 7:30 de la vesprada i a l'Ateneu Sueco del Socorro actuarà el grup La Rondalla Mundial. I acabarem avui amb imatges de l'exposició de pintura anomenada Vida i Color, de Matilde Pineda, que fins el pròxim 20 d'abril pot ser visitada a l'espai Moret de la Sala Municipal d'Exposicions Els Porxets. Amb art ens acomiadem. Tornem el dilluns. Bona vesprada. Strolling through the crowd like Pete DeLauro contemplating a crime. She comes out of the sun in a silk dress, running like a watercolor.
Don't bother asking for explanation. She'll just tell you that she came in the year of the cat. She doesn't give you time for questions as she locks up your arm hers, and you follow till your sense of which direction completely disappears. By the blue-tiled walls near the market stalls, there's a hidden door she leads you to. These days, she says, I feel my life just like a river running through the year of the cat. The cat.